Per la repregunta té la paraula l'il·lustre senyor Uriel Bertran. Senyor conseller Andreu Mas-Colell, hores d'ara ja hauríem de tenir una opinió més informada, al nostre entendre, per part del govern de la Generalitat sobre aquests pressupostos, que són una autèntica burla al poble de Catalunya. Respecte al que vostè va pressupostar i va aprovar aquest Parlament de Catalunya els pressupostos de la Generalitat, s'han retallat 219 milions d'euros que corresponen a la disposició addicional tercera de l'Estatut, s'han retallat 2.611 milions d'euros que corresponen als ingressos previstos per recaptació impositiva i s'han retallat 250 milions d'euros per programes específics com és l'atenció a la dependència. Una autèntica burla, una autèntica asfíxia econòmica premeditada que està orquestrant el govern de l'Estat espanyol respecte a Catalunya. Per altra banda, ens trobem avui mateix amb l'amenaça ja directa, ja clara, feta des del Palau de la Moncloa, de la senyora Esperanza Aguirre i del senyor Mariano Rajoy, que plantegen recentralitzar les competències en sanitat, en educació i en justícia al nostre país, deixant sense les competències troncals que en aquests moments ha d'exercir el govern de la Generalitat de Catalunya, i encara no m'ha escoltat tampoc cap opinió sensata, cap opinió clara, contundent del govern de la Generalitat en defensa del nostre autogovern. Vam escoltar la senyora Llanos de Luna, delegada del govern espanyol a Catalunya, que amb la independència del nostre país Catalunya s'empobriria, quan totes les dades econòmiques, tots els arguments racionals, econòmics i científics i el ex-cap del Fons Monetari Internacional diuen que Catalunya seria un dels estats més rics d'Europa. I ens dol, senyor conseller Mas-Colell, que vostè no hagi sortit en defensa de la idea de l'estat propi, que no hagi sortit responent amb claredat a la senyora Llanos de Luna i que haguem hagut d'aguantar aquests improperis per part d'aquesta senyora. Li demanem, senyor Mas-Colell, i al tot el govern de la Generalitat, que passem d'una vegada per totes a l'acció i que ens plantem com a poble per la nostra dignitat i pel nostre prestigi.